amb la família, els amics I fins I tot amb les mascotes. Més de 3.300 persones han participat a la tercera marxa contra el càncer de mama a Castelló, que organitza la Fundació L'Ecadó. Estem subvencionant el projecte d'investigació del càncer de mama en dones joves. La segona fase, la primera fase la vam acabar fa un any I vam recaptar per a aquella ocasió 44.000 euros. I ara estem intentant la segona part poder-la cobrir. Amb este acte s'han recaptat més de 12.500 euros. Però nosaltres estem contents perquè som col·laboradors d'esta fundació I ens donem compte que cada any hi ha més gent que s'implica I això vol dir que cada any hi haurà més diners per poder investigar I erradicar d'una vegada per totes aquesta malaltia. Una malaltia que toca de prop a tothom. Mi madre murió de cáncer de mama, entonces yo pues todos los años vengo como para recordarla a ella. Nosotros por desgracia hemos sufrido esta enfermedad en nuestros familiares y si no apoyamos nosotros está visto que esto no tira para adelante. Tengo una amiga, no es de cáncer de mama, pero se ha muerto también de un cáncer de osos. Entonces, mira, como estoy, es como si la ayudaré. Tenemos a Pedro, que es cáncer de mama, que es un hombre, no es solo la mujer. Yo en mi caso estoy 13 años ya luchando con un cáncer incurable. Mucha gente lo padece y hay que ayudar. A todos nos puede tocar. Per això és fonamental la prevenció. El camí a la prevenció està coberta, que gràcies a que en esta comunitat, a partir dels 45 anys, totes les dones poden accedir a fer-se la mamografia preventiva. I una volta diagnosticada la malaltia, també és molt important el recolzament. Hem muntat en el centre on jo treballo I en el d'una altra companya a Villarreal, grups d'ajuda a dones que han passat un càncer de mama. Fem reunions amb dones I entre nosaltres ens ajudem. Una ajuda amb la que Castelló s'ha bolcat un any més. I això serveix d'impuls per a continuar investigant I que el negre que tantes voltes imposa la malaltia canvie al rosa de l'esperança.